doncs perquè aquí es fan coses tan ben fetes. Els 20 anys del concurs de teatre amateur Ciutat de Sant Feliu de Guíxols explicats en un llibre. Eloi Falguera ha presentat l'obra que repassa la història, les anècdotes i els millors secrets d'un dels certàmens teatrals més estimats de Catalunya. Com ja he dit en moltes ocasions, no és un concurs normal, és un concurs molt valorat, molt estimat i especial dins del circuit de teatre, de concursos i mostres de Catalunya. Per tant, jo espero que realment sigui tota una festa i que la gent gaudeixi, perquè és un llibre que parla d'ells, del públic, dels grups que venen avui aquí. Quina companyia ha vingut més, qui ha fet més quilòmetres per venir o quina obra s'ha representat més vegades són algunes de les preguntes que respon el llibre. Aquest conté entrevistes amb membres del jurat i actors i actrius que han pujat damunt l'escenari del Teatre Narcís Masferrer. Per posar números, pel concurs hi han passat gairebé 5.000 persones entre els directors, tècnics i actors de cada companyia. Aquest llibre realça la importància del concurs dins el teatre amateur català i és un orgull per la Benet Escriba i per la ciutat. Avui és un dia molt especial. Penseu que estem presentant un llibre que mai de la vida ningú se li ha ocorregut fer-lo, del teatre amateur. És la història del teatre amateur, que és molta voluntat i molt de sacrifici, i a vegades també rascar-se la butxaca, fer teatre amateur, doncs ningú havia pensat fer-ne cap de llibre. I a l'Eloi se li ha ocorregut que el nostre concurs, amb 20 anys, ja era prou gran per poder explicar una mica d'història. És molt intens explicar any per any el concurs, entrevistes, fotografies, i bueno, tenir el goig que algú que surt de Sant Feliu sigui el primer llibre de teatre amateur de Catalunya, doncs, bueno, més honor no podem tenir. Obres com aquestes que veuen en pantalla són algunes de les que s'han pogut veure en aquestes edicions de concurs. El llibre recull el testimoni de les companyies i totes coincideixen. Venir a Sant Feliu de Guíxols sempre és positiu i elogien el públic que omple el teatre els diumenges a la tarda. Un concurs que ja ha seleccionat les 10 obres que participaran en aquesta 20a edició. La primera serà aquest diumenge, a càrrec de la companyia Arsènic.